He de recollir les firmes dels professors. El Mistral m'ha dit... Doctor. El doctor Mistral. Vinga, va. Que no ens prenguin el bon morro. Cal·ligrafia. Podríem falsificar el que volguéssim. S'han equivocat. Per què? No saben prou llatí. Tal com sospitava, no era la candidata ideal i ha fallat el departament. La possibilitat de perpetuar l'art de la cal·ligrafia al seu costat és més que un somni. Si vol una cosa amb tota la seva ànima, se'n sortirà damunt. I com la partida s'ha acabat, ho arranco tot. Què estàs passant de la ràdio? Vaig pinta d'haver falsificat no sé quants quilos de burocràcia. L'altre dia llit i pensar. Ara penses en llit. La plaça que li van prometre s'ha anat a Norris. Paciència, mestres. Què fem els mestres? Domestiquem. Ens hem guillotinat, com el paper. Xas! Els últims de la classe seran els primers. Mateu 27.